una calabruixada intensa ha tenyit de blanc la serra de Tramuntana. Esporles ha deixat aquesta capa gruixada de gel a primera hora del matí. Aquí han caigut més de 50 litres per metre quadrat i el torrent que travessa el poble ha començat a omplir-se ràpidament. La tempesta ha arribat amb molta càrrega elèctrica. Han caigut de més 300 llamps a l'illa de Mallorca, la majoria a la serra. Bon dia. Mallorca i Menorca estan en aquests moments en avís groc per tempestes que poden ser també en forma de calamars. I Teresa Romero acaba de rebre l'Alta Mèdica. Són imatges que s'acaben de produir fa només uns instants a l'Hospital Carlos III de Madrid. Teresa Romero compareix en aquests instants davant dels mitjans de comunicació i ha rebut el suport dels seus amics i familiars després d'aquest dia tan especial. Aquesta imatge ho diu tot. Teresa Romero ha superat l'Ebola, ho explica en una roda de premsa que es produeix en aquests instants. Els forts aplaudiments que està rebent pels convocats en aquesta roda de premsa just quan acaba de finalitzar Teresa Romero la lectura del seu comunicat. D'altra banda, els metges que l'han atesa a l'Hospital Carlos III de Madrid asseguren que ja no hi ha cap risc de contagi. Pot fer una vida completament normal perquè ja no hi ha rastre del virus de l'Ebola a l'interior del cos de Teresa Romero. Ha llegado aquí y lo fue a través mía. Yo no sé lo que falló, ni siquiera sé si falló algo. Solo sé que no guardo rencor ni reproches, pero si mi contagio sirve para algo, para que se estudie mejor la enfermedad y pueda ayudar a encontrar una vacuna, o mi sangre sirva para curar a otras personas, aquí estoy. I aquí a les Illes, l'IBESalut nega un col·lapse al sistema de substitucions dels centres de salut. Admet la falta puntual de personal sanitari a alguns centres, com el Port d'Alcúdia o Escorca, però assegura que és per un canvi en el sistema de gestió de recursos humans i per l'acumulació de baixes laborals per damunt del que és habitual. Investiguen la mort d'un home a Eivissa. Han trobat el seu cos a l'interior d'un apartament a un complex d'Esquenar. És un home de 35 anys mort de forma violenta. Segons l'autòpsia, ha estat colpejat amb un objecte contundent. I avui s'han anunciat novetats a la targeta intermodal. La targeta taronja permetrà viatjar de franc als menors de 12 anys. La segona oferirà bonificacions del 50% als aturats de llarga durada. Podemos se situa com la tercera força política, segons l'estimació del CIS. En intenció directa de vot, la formació liderada per Pablo Iglesias ocuparia el primer lloc. Segons l'estimació, el Partit Popular seria la primera força seguida del PSOE. Si el client no ve a la teva peixateria, fes que la peixateria vagi al client. Aquest és el lema que pareix que han fet servir els pescadors de Menorca per compensar les poques vendes del seu producte durant l'hivern. Pàgines web com aquesta intenten que el peix de l'illa tingui sortida durant l'any, mentre el Consell de Mallorca organitza també cursos per crear alternatives a la venda tradicional. I en els esports, bon dia. Rafael Nadal ja té salt a Amèrica després de ser operat d'apendicitis a Barcelona. Aquí teniu els moments en què el manacorí sortia de la clínica Tendon per atendre els mitjans de comunicació. Nadal diu que ara només pensa recuperar-se i no es posa terminis per tornar a les pistes. Tot d'una l'escoltam i també xerrarem del Mallorca, que prepara la visita de diumenge al Racing de Santander. Avui ja en la presència de Joao Víctor. A la Lliga de Campions, el Real Madrid se classifica pels octaus de final després de superar el Liverpool per 1-0 amb aquest gol de Benzema. Cristiano Ronaldo va quedar sense marcar i de moment no iguala el rècord de Raúl. Victòria també de l'Atlètic de Madrid per 0-2 en el camp del Malmö suec, que deixa la classificació tocar. I el Palma Futsal ja és en els quarts de final de la Copa del Rei després de guanyar la pista de les Cuevecitas Canari per 1-4.